Sì. Buona tarde. En aquesta ocasió presentem per a tots vostès la 21a campanya de concerts d'intercanvis musicals en aquesta carpa de l'Atlàntic, ubicada davant mateix del nostre institut. La banda de 1900 Mar i Terra es va crear l'any 2010 amb l'objecte de contribuir a mantenir viu el folclore i cultura valenciana. L'agrupació pren el nom, el seu nom, Mar i Terra. La rotella de la Senca Mar i Terra es va crear l'any 2010 amb l'objecte de contribuir a mantenir viu el folclore i cultura valenciana. L'agrupació pren el nom de Mar i Terra de la lletra de l'himne de Vinaròs. Està format principalment per veus femenines i els instruments que acompanyen són la bandúria, la guitarra, l'acordió i, a part de la percussió, les castanyetes, els paus, pau de pluja, el carbó, entre d'altres. Com podem veure, aquí a l'escenari tenim una mostra que identifica la nostra rondalla. Per un costat, la pesca de la mar i per l'altra, terra. Bé, no anem a esperar més i escoltem les cançons que hem preparat per avui amb tota il·lusió per aquest acte. Esperem que us ho passin estupendament. Per a tots els presents, rondalla.
que anava desde Onda al Grau de Castelló. Va ser el 13 d'agost de 1888 quan va començar a rodar. Després la línia se va allargar a Villarreal, a Almassora i Rubial. L'últim viatge que va fer va ser l'1 de setembre de l'any 1963. Segons els datos de la Universitat Jaume I, en 1897 registrava més de 200.000 passatgers a l'any. Alcançant la màxima capacitat en 1925 de 1.273.174 passatgers. Una de les màquines originals va estar exposada uns anys al Paseo Ribalta de Castelló. Per això, en la cançó diem és el passeig, ja us diré. Després la van retirar i ara està en el Parc de la Panderola del Grau.